una cresca més dreta i perfecta, delicada i vermella, com una rosella. I què me'n dieu del meu pit i del meu pet tan brillant? No trobeu que jo soc un veritable encant? Però hi ha una qualitat en aquest gall tan singular, que sens dubte és la més important, i és que soc decidit, arriscat, valerós, i no temo la guineu, ni el llop, ni l'os. D'ara endavant ja li podeu dir per sempre adéu al gos, perquè aquí teniu el vostre i més gran defensor. I en tot cas és natural que a mi em vingueu a demanar si preteneu emparar-vos en algú qualificat. No patiu, gallines, perquè amb mi res us ha de passar, perquè jo sóc un tipus animal.